Amb una inversió prevista d'uns 20 milions d'euros, el nou pla preveu connectar els nuclis de la costa nord de l'altra banda a la xarxa municipal. També canviar l'actual xarxa unitària per a una que separi les aigües residuals de les pluvials. Feina que ja s'ha començat a fer quan es renoven els carrers de Maó. Muchos desarrollos urbanísticos, arreglos de calles y demás, ya están planteando redes separativas. ¿Qué problema tenemos? Que no tenemos dos corrientes ahora mismo para hacer la separación final. Todas las aguas residuales van al colector interceptor del puerto. Todo acaba en el puerto. Quan plou molt, el col·lector vessa i arrossega aigües grises a la mà. Per evitar aquest i d'altres problemes d'inundacions, el Val anuncia que el pròxim mandat ja es podran veure els primers resultats, no només al port, també al polígon industrial. Tenim confirmada una inversió important amb una subvenció de desgovern per fer el col·lector sud. Aquesta hauria de ser la primera passa, el primer projecte que puguem executar, i en qualsevol cas hi ha dues o tres actuacions, com poden ser les de pluvials de Poima, que són millores de la xarxa existent, que no són actuacions complicades. Però una de les obres principals requerirà més temps, la construcció d'un nou col·lector interceptor d'oest a est de Maó.